Se'm sent? Hauré de donar algun botó? Ara sí? Perdoneu, que esteu una mica lluny. Primer de tot, òbviament, volíem iniciar la nostra intervenció tot agraint a l'organització que hagi tingut present aquesta mirada cerdanyolenca en unes jornades que han de ser tot un referent. No? Parlàvem, al principi el Guillem, no? de fa 5 anys ens trobàvem aquí en una sala una mica més petita i a l'altra banda de la barrera per començar a parlar d'Arts in Health. No? En aquell moment tota una sèrie de museus i gent i professionals veníem aquí cofois, no? Nosaltres ja treballem amb salut i ens vam donar de cop amb una nova mirada, no? Amb projectes com els de Canadà, com els del Manac amb la Vall d'Hebron, que ens mostraven que per realment treballar amb aquesta nova perspectiva ens faltava una part fonamental de l'equació, no? Els museus sols per nosaltres mateixos no ho podíem fer tot, no? Bé, a partir d'aquella jornada que es va passar aquí, com us dic, fa 5 anys, va néixer una de les iniciatives més interessants d'aquests anys, que ha estat aquest grup, aquesta comissió de museus i salut, liderada, encapçalada per la Generalitat, Servei de Museus per una banda, Institut Català de la Salut per altra, i que va aglutinar tota una sèrie d'equipaments, de professionals, que ja teníem aquesta sensibilitat o aquesta idea cap a la salut, cap a concebre la salut més enllà de la malaltia, probablement, però també incorporant, doncs, com us deia, noves mirades. En aquell moment, la Generalitat, el Servei de Museus, va tenir també la idea d'implicar la xarxa de museus d'art de Catalunya. Hi ha dos museus, el Museu de l'Empordà i el de Cerdanyola, que bueno, tenim moltes coses a veure, entre d'altres és que som uns motivats de la vida, els de l'Empordà deu ser per la tramuntana, Cerdanyola no té excusa possible, i el fet és que s'hi va afegir també Cardedeu i vam començar a posar en marxa aquestes experiències, doncs, de les que avui, doncs, us donarem una mica pues, nota. No? Una experiència que comentàvem amb la Cristina, que és una mica un work in progress, que està en procés, que tot just estem treballant-hi, però que està en contínua autoavaluació, estem contínuament autoaprenent amb aquest nou coneixement que es genera i que volem compartir, òbviament, amb vosaltres. No? Per això hem posat aquesta imatge, no? D'aquest museu, aquest museu de la llum, aquest museu modernista, des del benestar i la salut a les arts en la salut. No? Quin és aquest camí que hem anat fent aquests anys? Què és el Museu d'Art de Cerdanyola? Moment publicitari, a les persones que no ho coneixeu. És una joia del vitrall modernista. En aquests últims anys hem intentat posar-nos una mica en el mapa del modernisme. No costava gaire amb aquests vitralls. Però el Museu d'Art de Cerdanyola és quelcom més. De fet, els museus són quelcom més que un conjunt de peces. No? Aquí s'ha dit, i m'ha encantat, que veure, sentir aquestes paraules des de la banda de salut, des de la Generalitat, els museus, la cultura, som un dret social com ho és la salut i com ho és l'educació. I els museus som espais de reflexió, espais que partim d'un llegat, del llegat de la nostra cultura, però que estem autoaprenent constantment, autoreflexionant i que estem construint la cultura i la societat. Bé, a partir de les peces, són museus d'art, i aprofitant aquesta dimensió màgica que té l'art de traslladar-nos al passat, però de reflectir-nos com un mirall, no? I de veure'ns amb la contemporaneïtat, els museus treballen per la societat. Els museus són socials, sempre ho han estat, i si entreu a un museu i no parla de vosaltres, és que alguna cosa no estem fent del tot correctament. El Museu d'Art de Cerdanyola, doncs, va entrar en contacte amb el tema de la salut, amb aquest gran univers, precisament aquí, al Manac, i a partir d'un dels nostres artistes fetitxes, no? L'Ismael Smith, fa molts anys, quan el Manac li dedicava una gran exposició per posar-lo en el mapa de l'art català, Cerdanyola ens dedicàvem a treballar aquest aspecte marginal, maleït de l'Smith. L'Smith maleït per la seva homosexualitat, per la seva ascendència jueva, per la diagnosi del trastorn mental. I a partir d'aquí vam començar amb altres projectes, la mirada de l'altre, òbviament amb Sant Joan de Déu i amb els tècnics de l'Ajuntament de Cerdanyola, un projecte de parelles artístiques amb les seves llums i les seves ombres. Però, de fet, a partir, com us deia, d'aquestes jornades, comencem a fer aquest canvi de paradigma. Un canvi de paradigma que ens ha portat on estem ara, a desenvolupar projectes com el d'Art i Benestar. Aquest diumenge la doctora Elisa Grau farà una activitat de benestar al museu a partir de peces que ens permeten treballar les edats de la vida, convidadíssimes totes, però és un projecte de benestar adreçat a tothom.
Visites sensorials també d'aquesta jornada que vam tenir aquí. Va néixer la col·laboració amb la psicòloga Lourdes Lopetegui i vam poder fer aquestes visites d'ansietat amb dones víctimes de violència masclista. Ens hem incorporat als mapes d'actius, al Recuperart, els rebecs que ens utilitzen, Pepe, ja està passant, ja ens estan utilitzant. És a dir, tots aquests projectes que aniran sortint al llarg d'aquestes jornades ens porten, tot això conflueix, amb aquest projecte que us deia Dars in Health, aquesta nova mirada que tenim i que ens ha portat a aquest mosaic. Gràcies, que deixaré de tenir veu en un momentet. Bé, estem en aquest moment en el que neix el nostre projecte, com us deia, amb aquesta taula de la Generalitat, on ens confluïm, doncs, el museu, aquest museu pilot, Cerdanyola, Cardedeu, l'Empordà, amb els caps de referència, en aquest cas el cap Canaletes de Cerdanyola. I d'aquí surten tota una sèrie de tot un equip de treball amb la Generalitat, doncs, el Guillem de Fac, la Laia Burjau, el Servei de Museus, la Sònia Blasco, la Janina Berzosa. Per la banda del cap, que ens parlarà la Cristina i el seu equip, i per la banda, doncs, del museu. I comencem a treballar fixant-nos i marcant-nos un objectiu de salut i començant a treballar conjuntament des de les dues disciplines, generant coneixement, convergint des de les dues disciplines. A partir d'aquí, doncs, s'inicia el projecte, que passo la paraula a la Cristina, que ens explicarà com s'està desenvolupant des del CAP, com ens trobem i quina és la problemàtica que detecten. Tenim present la situació i la societat i la realitat de Cerdanyola i com comencem a treballar amb aquesta necessitat. Cristina. Hola, gràcies. Hola, bon dia. En principi, clar, nosaltres venim a explicar de la part de salut al projecte pilot que potser, si no haguéssim tingut tot el tema de la pandèmia, estaríem parlant ja d'altres resultats, no? Però ara per ara, doncs, explicarem una mica la situació actual en la que estem. Hem de dir que nosaltres vam començar com a històric el 2019, juntament amb el Museu d'Art de Cerdanyola, amb molta il·lusió, no?, quan ens van presentar la possibilitat de treballar amb aquest projecte pilot. Teníem els recursos que teníem, llavors érem el grup de comunitària, que som assistencials, que estem treballant habitualment al centre i que havíem d'intentar, doncs, tirar endavant aquest projecte. La proposta inicial va ser treballar, i sempre en aquell moment, igual que ara, amb els adolescents. Ho teníem molt clar, que volíem treballar amb el grup d'adolescents. En aquell moment, aquests adolescents que tenien trastorn de dèficit d'atenció, que potser els atenien contínuament a l'atenció primària, estaven medicalitzats però molt enfocat al rendiment acadèmic, però en cap moment es treballava una mica la prevenció i molt menys res a nivell de comunitari. Llavors, el que volíem era treballar sobretot amb el vehicle, que era el Museu d'Art de Cerdanyola, i donar eines i que poguessin saber com concentrar-se, sobretot, treballar la consciència amb l'aquí i ara, la impulsibilitat i la sociabilització. Què va passar? Que, clar, va arribar la pandèmia i tot això vam haver d'aturar. Llavors, ens vam plantejar ja l'any passat, quan vam poder començar i reprendre un altre cop el tema del projecte, doncs ens vam plantejar que teníem un canvi d'escenari. Hi havia unes realitats diferents amb les que estàvem, no? Primer, la pandèmia també havia afectat molt al col·lectiu d'adolescents. Els adolescents, quan són petits, sí que amb la infància, sí que venen molt als centres d'atenció primària, les revisions del nen sa, amb els pares, qualsevol motiu de consulta, però a l'adolescència deixen d'aparèixer pels centres d'atenció primària fins que a l'edat adulta comencen a tenir altres problemes. Doncs va detectar el cap de Canaletes, el de Cerdanyola del Vallès, que és el que treballem habitualment, un augment de trastorn, sobretot d'abús de drogues, vull dir més marihuana, un problemes d'ansietat, d'aïllament, també trastorns del comportament alimentari i molt abús de pantalles, no? Llavors es van pensar que, tot i que no sol era el trastorn mental, sí que interrelaciona tot, però que podíem anar més allà, no? Qualsevol adolescent que ve per un motiu de consulta en aquesta època, doncs has de pensar que pot tenir algun malestar o que ho manifesti clarament o percebut, no? Una altra realitat era la gran oportunitat que teníem amb les noves incorporacions de professionals, el referent de benestar emocional, la referent de benestar emocional en el nostre cas, la nutricionista, que ens van aportar, doncs, un camp d'expertesa. Quan tu li expliques les necessitats i la realitat, doncs elles són capaces de crear de continguts i un guió per seguir endavant, i sobretot estan orientades totalment a la comunitat i el que és al treball de la prevenció i promoció de la salut.
I per últim, com a superimportant, el Museu d'Art de Cerdanyola, que és molt expert i té molta experiència amb el tracte amb l'adolescent i sobretot amb el cos i la imatge. Per això vam triar el que és això, el cos és el meu enemic, no? Perquè la proposta era això, realitzar una intervenció en salut, passa si vols a la següent, una intervenció en salut que es faria al Museu d'Art de Cerdanyola, no sol dintre dels murs, sinó també fora dels murs del museu, amb un eix que eren els adolescents i el cos i la imatge. Els adolescents estan en un període de transició entre el que és la dependència de la infantesa a la independència de l'edat adulta. Els trastorns, el canvi que desenvolupa no sol és físic i biològic, sinó també s'ha de ser molt important a nivell emocional i a nivell social. I aquest malestar o procés que pot haver amb aquest canvi és amb el que volíem ajudar donant eines i la informació adequada. Per això la intervenció seria tant a nivell de l'atenció biopsicosocial com a la de la prevenció i de la promoció de la salut. Vale. Els temes a tractar que faríem serien en els adolescents entre 14 i 16 anys, l'autoimatge, l'autopercepció i la nutrició, les substàncies addictives, la importància de l'esport i la son i el descans. La situació actual en la que estem ara amb el projecte. Ja tenim el projecte realitzat, tenim les sessions, l'avaluació, com ho farem, tots els indicadors i estem fent el reclutament des del Cap Canaletes. El grup serà 15 adolescents de cas i 15 adolescents de control, que en una segona fase els 15 controls també passaran a ser cas perquè es puguin aprofitar de la intervenció que farem. Les sessions ja estan descrites, seran 8 sessions pel grup i l'avaluació es farà a l'inici, al final i als 6 i als 12 mesos. Les avaluacions les farem amb qüestionaris de benestar emocional, d'autopercepció i també uns altres de nutrició. I sobretot insistir això, que és una intervenció que es fa des de salut, amb les necessitats requerides de salut, i que el vehicle i la part més important de creació i de donar-li tot el contingut a el que li demanem és el museu, és la part més important. Per últim, dir això, la importància dels CAPs. Vinc a parlar del meu llibre, no? És el primer vincle a la població, és el vincle primer, tothom té com a referència el CAP. Avui en dia és el lloc on venen a parlar de tots els malestars de la vida que tenen i nosaltres hem de fer de pont cap a la comunitat. Això és molt important. El centre de salut no és l'únic centre de la salut. L'atenció primària, la comunitària i la salut pública comparteixen la línia d'actuar sobre la prevenció i la promoció de la salut. I volem que aquest projecte, un cop avaluat amb indicadors, doncs, que tiri endavant amb els seus beneficis demostrats i que es pugui incorporar com un actiu més de salut i es pugui prescriure des de qualsevol consulta d'atenció primària de Catalunya. Bé, jo també volia també manifestar-vos que jo crec que també el més important de tot això és com totes aquestes mirades professionals es van ajuntant i realment a l'equip del museu, a l'equip del Cap Canaletes, doncs, que hi ha també la Paula Navarro i la Núria Buixader, s'uneixen nous perfils, no? Hi ha el Sergi Blancafort que està fent el seu treball de postgrau sobre aquest procés, no? Sobre aquesta avaluació contínua. Tot estem generant, com us dic, un coneixement i co-creant tots, no? Una mica és el que es deia al començament. O sigui, què és el que aquestes sessions que ja ha definit s'han definit des del CAP? És a dir, el CAP ha definit quines seran les 8 sessions, la presentació i la introducció, la percepció del cos, hem de ser perfectes, què ens passa, com ens sentim, la perspectiva de gènere, l'assertivitat, les visions, l'efectivitat, la psiconutrició, som el que mengem... O sigui, a totes aquestes sessions que defineixen les professionals del CAP en funció d'aquesta necessitat, d'aquest objectiu de salut, els professionals de cultura que estem especialitzats en la mediació cultural i en l'obra d'art com aquest mirall, aquest punt que ens pot ajudar, doncs hi aboquem ara la següent part. O sigui, estem en aquest procés i ara, des de Doc Cultura, el Pep Marès, que és aquest nou perfil ara que diem, ostres, ara s'ha de generar aquests projectes, hem de dissenyar aquests nous projectes culturals de salut. I amb la Mel Mateos, que és un perfil fantàstic
d'historiadora de l'art i auxiliar administratiu, i auxiliar, perdó, d'infermeria, clar, ella és la mediadora perfecta per tirar endavant aquests projectes. Doncs és a partir d'aquí que s'està construint, no? Volem destacar el que dèiem, és un treball en equip, vies paral·leles de dues disciplines que conflueixen, que ens enriqueixen professionalment amb coneixements específics. De fet, és la primera vegada que dèiem en un museu que veiem professionals de fora que ens venen per oferir, per treballar conjuntament, no? amb compartint uns coneixements que són complementables, no? complementaris. Projectes viables i replicables, i una mica aquesta conclusió a la que volíem arribar. Els museus, la seva funció és eminentment social, sempre l'ha sigut, i comunitària. L'art és un element de comunicació, parla de les persones, és aquest el gran poder que nosaltres volem utilitzar i volem que ens utilitzin, i és el que està passant. Aquesta doble via del benestar i la salut, lícites les dues, però quan nosaltres treballem amb arts en la salut, és molt necessari i és imprescindible aquesta via conjunta des de les dues disciplines. Que s'està produint aquesta cocreació, jo crec que és un dels aspectes més rellevants, aquesta perspectiva interseccional, que estan naixent nous perfils, almenys des de la banda de la cultura, que no ens haguéssim imaginat, i que està molt bé, doncs, parlar a vegades de la salut sense tenir present tampoc sempre la malaltia. Acabàvem amb aquestes dues diapositives. L'art, com us deia, és un element màgic, és identitat, és referent, és diversitat, és un element de reflexió que ens ha de permetre avançar en la societat, i els museus som enormes connectors i plataformes, per això el Pepe insistia en utilitzem-nos entre tots, no?, una mica, i que si alguna cosa ens mou és la responsabilitat social. Us he posat aquesta última diapositiva ara sí, perquè en una d'aquestes visites que fèiem, no?, precisament amb els grups d'ansietat, amb les víctimes de violència masclista, vaig sentir per primera vegada aquest concepte del museu refugi, no? Els museus som elements de refugi, som elements on podem portar a terme, doncs, moltes d'aquestes accions de sociabilització controlada, amb l'obra d'art com a element que dèiem de mediació, científicament comprovat, com ens deia la doctora Cabeza, que realment hi ha un benefici evident, i sobretot és un moment, és el lloc on tu desconnectes i et dediques a tu mateix. Atura aquesta vivència que vivim sobreestimulats contínuament, i si d'alguna cosa cura l'art i els museus és perquè estàs fent una cosa per tu mateix, no?, en aquest mateix moment, i perquè l'art, d'alguna manera, és la imitació de la vida i et prepara per la vida, no? Bé, acabem la nostra intervenció, jo crec que sobretot també, doncs, agraint aquest moment que vivim de confluència únic, on tenim una institució, on tenim la Generalitat, que està abocant esforços molt grans en un projecte, i on realment des de disciplines no confrontades, però que estaven molt separats, estem treballant conjuntament. Molt a prop i molt separats, no? Exacte, molt a prop, amb l'objectiu claríssim que és el mateix que tenim, que és servir a la societat. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies.